I aquesta és la segona vegada en la història que les organitzacions d'autònoms convoquem vaga general. En el nostre cas, el que farem és una interrupció de la nostra activitat professional. I bàsicament hem volgut afegir-nos a aquesta vaga general, primer perquè aquesta reforma laboral per nosaltres, per al col·lectiu d'autònoms, no ens beneficia en res. En tot cas, continuem arrossegant les mateixes mancances que abans de fer-se les eleccions generals, i el nostre col·lectiu continua patint la crisi amb una importància brutal, i pensem que n'hi ha més de 52.000 treballadors autònoms que s'han donat de baixa en l'àmbit de Catalunya des que va començar la crisi, i pràcticament les mesures que s'estan adoptant de cara al nostre col·lectiu doncs no estan tenint cap tipus, diguem, de benefici, o en tot cas no està solventant les nostres reivindicacions. Continuem sense tenir accés al crèdit, l'aixeta del crèdit continua tancat per al col·lectiu d'autònoms. En segon lloc, la llei de morositat continua sent sistemàticament incomplerta per part de les administracions i també entre empreses, i per tant nosaltres considerem que aquesta reforma laboral l'únic que farà és precaritzar encara més el mercat de treball, farà que baixi el consum en la mesura de que les rentes dels treballadors disponibles també baixaran primer amb el preu de l'acomiadament i per després també amb els sous reals, i portant el nostre col·lectiu depèn estrictament de que n'hi hagi una demanda de serveis i n'hi hagi una demanda de consum per part del conjunt de treballadors d'aquest país. I per tant creiem que aquesta vaga és una vaga justa, és una vaga que té que aturar aquesta reforma laboral que, com ho deia abans, no beneficia res. Aquell contracte que es deia que era el contracte per a emprenedors no és una sortida, ni molt menys, per possibilitar la contractació per part del nostre col·lectiu, i per tant, com ho deia, és una vaga que tindrem que aturar sí o sí, perquè realment les mesures que necessitem, torno a repetir-les, és que millori l'accés al crèdit, que millori també, a la mesura de lo possible, la morositat entre empreses, i després que es pugui facilitar tot el que seria la tramitació administrativa de cara a que nous emprenedors puguin donar-se d'alta en el nostre país.